Bonjour lucedos. Ara sapem legir dempuei calques temps los nombres bels que són aprep 1000. Anam aprene ara a los conèisser meliu. Rappelo-te, dins un nombre de 3 xifres, cada xifre abbia una plaça pla preciso. Per exemple, din 437, lo 4 ero 4 centenos, lo 3 ero 3 dezenos e lo 7 ero 7 unitats. L'on podia utilitzar un tableu de 3 colonnes com aquest per se'n souvenir. Per los nombres bells, nos cal tots utilitzar lo mateix tableu, mas anam n'ajustar un autre abans. És tot un tableu de 3 colonnes amb una colonna centenos, una colonna dezenos e una colonna unitat. Per fer la diferència entre los dos tableus, direm que l'un s'appelle la classe de les unitats simples, serà per lo tableu que coneixem ja, et l'autre s'appellera la classe de 1000. Si plaçam un nombre de dins, obtenem un nombre bel que sabem llegir, 862.437. Coneixem ja la significació del 7, 7 unitats, del 3, 3 dezenos, et del 4, 4 centenos. Amb l'ajuda del tableu, podem donar la significació del 2, són 2 unitats de 1000, del 6, són 6 dezenos de 1000, et del 8, que són 8 centenos de 1000. Le nombre 862.437 comporta donc 8 centenos de 1000, 6 dezenos de 1000, 2 unitats de 1000, 4 centenos, 3 dezenos et 7 unitats. Si volem retallar le nombre, podem escriure caduna de ces xifres dins una línia diferent, mas tot junt a la bona plaça. Com açò, lo tableu nos ajuda a saber que 8 centenos de 1000 és parier que 800.000, que 6 dezenos de 1000 és parier que 600.000, que 2 unitats de 1000 és parier que 12.000, et pla segur que 4 centenos és parier que 400, que 3 dezenos és parier que 30 et que 7 unitats és parier que 7. Et si la question és posada al revers, quin és el nombre representat per aquella addició? Per respondre, plus aisidament, ajudam-nos des dos tableu que venem de veure. Emplaçant cada xifre a sa plaça, sen d'oblidar lo 0 a les unitats de 1000, perquè n'hi havia pas, abem directament la responsa. Aquest nombre és 720.458. Et pa aquí, suffís de conèixer en faig los dos tableu per se rendre lo treball plus aisit. És tot per vei.